El Ball de Gitanes ha tornat a la plaça de la Vila de Montmeló. Després que ho fes el mes de setembre passat, per commemorar el 10è aniversari de l'entitat, aquesta dansa s'ha exhibit novament en aquest renovat emplaçament. Home, jo crec que... Per nosaltres, un 10, tornarem a ballar aquí. I tant, A veure el i tant. públic què opina, que això també compta. Clar, clar. Els que han vingut a veure Home, crec que el públic s'ho ha passat bé, no? Creiem que sí, no? Que ha anat bé. Esperem. Jo crec Ara que sondejarem a la gent, a veure què Jo crec que tal. repetirem, sí. Pel que sembla, el públic ha gaudit d'allò més. Ha estat una jornada molt completa, en la que han participat les colles petites, mitjanes, joves 10, veterans i grans. Un ple que feia molt de temps que no vivia l'entitat. Precisament, per als joves 10 ha tingut un significat especial ballar davant una plaça que s'ha omplert. Al principi teníem una mica de por. Estàvem nerviosos, Sí. però una vegada que et comences a ballar, et soltes i comences a ballar i ho sents i és molt divertit, t'ho passes molt bé. Que vingui tanta gent a veure'ns, a fa il·lusió també, i és guai de veure. I tu ballar davant de tanta gent després de tants anys. A la cita s'hi ha convidat a dues colles de Martorelles, que han completat una gran ballada. Un acte que ha posat punt i final a un cap de setmana de molta festivitat a la vila, amb la celebració del Carnaval.